Entre els tallers organitzats per l'Ateneu de les Arts que tindran continuïtat el proper trimestre es troba el d'iniciació al teatre. En la primera edició d'aquest taller s'han format dos grups, un per adolescents entre 12 i 14 anys i un altre per adults. Aquests tallers tenen entre els seus objectius que els alumnes aprenguin a expressar sentiments i sensacions a través d'una activitat de formació i entreteniment. Jo faig un grup que és són adolescents entre 12 i 14 anys que no havien fet mai teatre. I bé, doncs, en principi, quan els adolescents fan teatre, l'important és que es puguin expressar, que aprenguin a comunicar-se entre ells, que reflexionin una mica sobre ells mateixos i l'entorn i això. Doncs els objectius que té aquest taller és diguéssim, posar a l'abast d'un grup de persones que no són actors professionals, doncs posar al seu abast diguéssim, les eines que tenen els actors doncs, per construir el seu, un personatge, per veure quins recursos s'utilitzen, quines tècniques s'utilitzen per després poder desenvolupar un paper damunt d'un escenari. I això és el que es fa aquí. Es fa a través del joc, a través d'improvisacions, a través de bueno, diferents tècniques d'expressió corporal, de tècniques de veu. Amb el taller de teatre, que és una de les activitats més exitoses d'aquest primer trimestre de l'Ateneu de les Arts, els alumnes aprenen els codis bàsics del llenguatge teatral i l'ús de la veu i el cos. Volia fer alguna cosa diferent i quan vaig veure que l'Ateneu feien un curs per adults, doncs vaig pensar d'apuntar-me i res, passar-nos-ho bé i conèixer gent i perdre la vergonya. M'agradava molt el teatre des de feia molt de temps i m'agradava molt sobretot a l'hora de saber expressar-me, de perdre una miqueta la por a l'espai que hi ha al meu voltant, no? Sempre ens quedem una miqueta molt a prop i el fet de treure la por i moure molt els braços, expressar-me, passar-m'ho bé, de fet venia a passar-m'ho bé i aprendre una miqueta del món del teatre. Feia temps que m'agradava el teatre, el que passa és que sempre, doncs, per unes coses o per unes altres, doncs, ho deixes sempre pel final i he trobat el moment, la veritat és que ens ho passem molt bé i perds una mica la por a sortir a un escenari, a parlar amb la gent, a moure't, no sé, és molt divertit. L'Ateneu de les Arts va entrar en funcionament el passat octubre i té obert el període d'inscripció als cursos i tallers previstos per al trimestre gener-març.